Després del repunt de positius en Covid de Neu que van ser registrats ahir en la Comunitat Valenciana amb 1.300 contagiats, el Govern de la Generalitat es planteja seriosament la possibilitat d'adoptar per a la comunitat un toc de queda com a mesura per tal de posar fre als contagis. Després de setmanes amb bones dades per al territori valencià, les esperances desapareixen i la por a un nou col·lapse sanitari ha provocat aquesta determinació. La Generalitat pretén que el confinament parcial s'apliqui des de la mitjanit fins a les 5 del matí. Així s'evitaria el contacte per l'oci nocturn, les aglomeracions en festes i botellons, i en reduir-se i controlar-se la mobilitat també es veurien restringides les reunions en domicilis particulars sense control. Les fórmules jurídiques que podrien donar pas a aquest toc de queda passarien per un inevitable estat d'alarma. Per la seva part, la presidenta del Partit Popular de la Comunitat Valenciana i síndica del Grup Popular en les Corts, Isabel Bonig, ha remès aquest matí una carta al president de la Generalitat, Ximo Puig, en la qual li sol·licita una reunió amb caràcter urgent per a tractar la situació actual i les solucions i propostes que el govern valencià té previstes davant l'agreujament de la pandèmia. A la nostra comunitat. La mañana ha remitido una carta al presidente de la Generalitat, el señor Puig, pidiéndole, solicitándole una reunión urgente para conocer de primera mano cuál es la situación real de la pandemia en la Comunitat Valenciana. Estamos profundamente preocupados desde el Partido Popular porque la semana pasada dijo el señor Puig en sede parlamentaria que los datos estaban bien, que la pandemia estaba controlada y que la Comunidad Valenciana era una de las comunidades que mejor situación se encontraba. Y ayer nos preocupó el hecho de que se anunciase que la Generalitat estaba pensando en solicitar el toque de queda para la Comunitat Valenciana. Queremos ayudar por el bien de los valencianos, alicantinos y castellonenses, pero necesitamos un presidente, el señor Puig, que conozca la realidad, que no mienta a los ciudadanos, que dé la cara y que si no puede resolver esta situación, acepte la ayuda del principal partido de la oposición. Si quiere el señor Puig, aquí está el Partido Popular, pero si no quiere, al final quien está sufriendo su nefasta gestión y la de su gobierno es toda la Comunitat Valenciana, los ciudadanos. La dirigent popular ha expressat que les últimes dades i mesures facilitades pel Consell respecte de la situació de la Covid-19 en la comunitat han generat un gran desconcert i una greu alarma en la societat valenciana.